Jo crec que l'associacionisme una de les coses bones que té és que agrupa sobretot a gent d'un mateix interès, una mateixa zona geogràfica a la ciutat, amb uns objectius comuns. I són grups de vegades que són amb un companyerisme, fins i tot hi ha unes relacions entre persones que això creen el teixit associatiu. El gran problema és que de vegades d'una associació a una altra no se sap què fa una associació i què fa l'altra, quins són els problemes, i de vegades jo crec que aquest congrés pot servir per ajuntar-nos entre tots, veure quines coses podem fer junts, quines coses ens podem donar suport, quins problemes tenim i realment unir-nos per seguir tirant endavant aquesta Barcelona que, si volem, jo crec que podem que torni a ser igual de gran que la nostra Barcelona dels gremis. A Catalunya, en concret, i a Barcelona, és un dels llocs on la societat civil ha tingut històricament un paper més decisiu a la història, en comparació amb altres territoris i altres indrets. Sobretot, la mostra és que el Consell de Cent és una entitat que agrupa gent de diferents gremis i de vegades arriba a tenir més poder que el rei. Per això, de fet, el Principat mai serà un regnat, serà un comtat, i el rei haurà de pactar, coses que no passen, per exemple, a Castella o altres regnes d'aquell moment. I el que és curiós és que si bé es diu que normalment quan falla l'Estat qui supleix el paper és la família, aquí a Barcelona el que és l'associació supera la família i tot. Si anem a Santa Maria del Mar, les làpides posen sabater i dels seus, fuster i dels seus, o aquí s'enterra la gent de la confraria dels Esteves. I si anem tirant més enllà la història ens trobem coses sorprenents com que Barcelona a principis de segle és una de les ciutats amb més associacions. Aquí afloreixen associacions culturals, associacions obreres, excursionistes, de literatura, associacions artístiques, per totes bandes, i Barcelona es torna fins a un cert punt una avantguarda cultural, política i fins i tot lingüística. Serà la seu del Congrés Universal d'Esperanto el 1909, per exemple. Després, amb el pas del temps, això va evolucionant fins a punts on, per exemple, el 19 de juliol del 1936, les associacions tenen gran part de la responsabilitat d'haver estudiat un cop d'estat militar. I després, durant la guerra, per exemple, és curiós com veus barris que, per exemple, no estaven tan afectats pels bombardejos com Gràcia, perquè tenien els antiaeris del Carmel a prop, però que, en canvi, l'associacionisme agafa el juliol abans de la festa major i aquestes associacions utilitzen aquesta mateixa estructura per construir refugis antiaeris. Per tant, una ciutat que en si mateixa s'organitza amb les associacions. Aleshores, el gran canvi que diria jo és que les associacions van viure també un moment de glòria durant el franquisme, hi havia un enemic comú contra el qui lluitar, estava molt clar, i on han començat a defallir a les associacions és amb la democràcia, cosa que hauria de ser una bona notícia, però perquè molta d'aquesta gent que treballava a l'associacionisme es va ficar a la política pensant ara és el nostre moment de transformar la ciutat, però fins a uns punts en els quals al final la política de partits ha acabat de vegades engolint l'associacionisme, vetant l'associacionisme, i actualment jo crec que és el gran càncer de l'associacionisme és el trobar-se barreres a l'hora d'això. Arriba un moment en què ara el rei comença a manar més que les associacions a Barcelona, el rei qui sigui, qui li toqui fer de rei en aquell moment, i crec que s'ha de donar un vot de confiança i que la participació ciutadana realment és això, donar el poder a les associacions i donar el poder a les entitats que organitzen.